Bé, estic acompanyat de Vicente Vergara, director de la cartellera Túria, i un poc l'artífex, o un poc l'ànima, prou, d'esta nit màgica que hem viscut. Moltes gràcies, ha sigut un regal. No, gràcies a tots els premiats, no? Perquè és fonamental. Nosaltres el que fem és, bueno, una selecció de premiats, molt variada, perquè n'hi ha cinema, n'hi ha teatre, n'hi ha contribució cívica, contribució social, i bueno, pues de tot això, pues és el que és, no? I res més, és el nostre treball. Res més i no poc, perquè són 50 anys de vida d'una cartellera que no és una cartellera a l'ús, s'ha dit al llarg de la nit, és un símbol quasi ja de la ciutat de València, i això és algo que nosaltres també us hem de reconèixer. Bueno, sí, la Túria és una cosa molt estranya en el panorama espanyol, i bueno, sobretot bueno, que arribem l'any que ve al 50 aniversari i continuarem després del 50 aniversari, això ho tenim molt clar. Són una empresa molt xicoteta, abans eren més treballadors, ara són quatre els que porten tot, perquè tots els divendres la Túria arriba als quioscos, no? I bueno, ahí estan aguantant la crisi, i bueno, jo penso que ens queda vida per davant, i sobretot perquè també està, entra gent nova, gent jove, i jo espero que continuar molt de temps. Esta nit hem viscut moments màgics, no? Quasi amb discursos, amb missatges molt directes a la llibertat, a la cultura, a la literatura, al cinema. En nom de tots els que, bueno, pues, malauradament ens hem quedat sense feina a Ràdio Televisió Valenciana, sí, i que formem part de la plataforma 1009, que esta nit ens haveu guardonat, moltíssimes gràcies, Vicent. No, gràcies a vosaltres. Este premi lo havíem pensat fa ja dos mesos, però era complicat perquè havíem pensat, bueno, a qui li donen el premi? Al comitè d'empresa? Era un poc de lío, no? I entonces, bueno, la veritat és que n'hi ha gent que ens ha assessorat molt bé i ens ha dit, no, és que lo correcte és això. Val? Als sindicats que han defensat la televisió pública, que han estat lluitant, els quatre sindicats, i la plataforma de tota la gent que s'ha anat al carrer, que és una putada total, no? I bueno, jo pense que hem donat en el clau on tenien que donar. Moltes gràcies, de veritat. A vosaltres, gràcies.